El reconegut doctor Carles Vallbona ha mort aquest dimecres als 88 anys a la ciutat americana de Houston, on vivia. Carles Vallbona i Calbó va néixer a Granollers i es va llicenciar en Medicina i Cirurgia a la Universitat de Barcelona el 1959. Poc després ja es va traslladar als Estats Units, a Houston, on ha desenvolupat una trajectòria professional de prestigi. Ha estat col·laborador de la NASA i en destaca el seu treball pioner en informàtica mèdica i recerca sobre els efectes de la immobilització en els pacients. També ha treballat en el control de la hipertensió arterial i la diabetis. Ha estat impulsor de programes de salut, esport i salut comunitària. I és membre d'honor de la Fundació Onco Vallès. Va ser una persona molt bona des del principi que vam començar. Ens va ajudar ja a tirar endavant, com ho hauríem de fer-ho, a donar-nos idees, formes de tirar endavant com ho feien a Houston, ho feien a Amèrica, a moltes parts d'Amèrica, i hem anat copiant, anant copiant o mirant d'adaptar-ho i va ser la manera d'anar tirant endavant. Ell va ser una peça clau per tirar endavant la Fundació Enco Hem tingut moltíssima sort. Jo penso que poder tenir una persona així, home, és, és molt important perquè no et sents com sol quan estàs malalt, no? La prova és que nosaltres, la Fundació Enco com deia el Pere, n'ha de donar mil gràcies, eh? perquè s'hi ha tirat tan ben davant, com diem nosaltres, és que a la seva llum ens duia bon port, és així. I el 2008 li van voler dedicar un llibre, doncs el amb, amb Garnollers al cor i molta gent de tot el, de, de, de del que és el Vallès Oriental va voler dirigir-li quatre ratlles per agrair-li el que havia fet. A Catalunya, a més, ha estat president del Consell Assessor sobre l'activitat física i promoció de la salut. A més, és vocal del patronat de l'Hospital General de Granollers, on s'integra l'Observatori de la Salut que du el seu nom. Malgrat viure als Estats Units des de fa dècades, el doctor no ha perdut mai el vincle ni amb la ciutat ni amb la comarca. El 2010 va ser reconegut amb el Premi Bellesa de l'Any, que no va poder recollir personalment, però va agrair amb aquest vídeo. L'Ajuntament de Granollers ha expressat el seu condol en un comunicat. Carles Vallbona tenia el títol de fill predilecte de la ciutat des de 1998 i com a homenatge la ciutat va posar el seu nom a un dels instituts. La seva trajectòria professional, tant des del punt de vista assistencial com acadèmic, l'ha fet mereixedor de nombroses distincions nacionals i internacionals. La darrera va ser fa pocs mesos quan va ser distingit amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. Aquest dijous, a un quart de deu del vespre a BOTV, podeu recuperar l'entrevista que Clara Armengol va fer el doctor Carles Vallbona l'any 2011 en el programa Punt de Partida de Vallès Oriental Televisió.